Bona nit als espectadors de les Garrigues.territoris.cat que ens estan seguint en directe i també als espectadors de les Borges TV que ens seguiran després en diferit. Estem aquí a la Fira de les Garrigues, a la Fira de l'Oli de les Garrigues, i amb nosaltres el president de la Diputació. Doncs bona nit, president. Molt bona nit. Gràcies per dedicar-nos uns instants. Ha estat molt ocupat. Bueno, més que ocupat hem anat seguint allò que convé, allò que toca, no? És anar saludant i veient i parlant amb la gent també per veure, per rebre aquesta primera impressió dels expositors, de les cooperatives, dels productors de l'oli, que és l'element de connexió en aquesta fira tan important. Bé, avui, d'alguna manera, una contradicció. Per una part plou, que sembla ser que fa molta falta, però una altra vegada a l'organització de la fira potser això no li ha fet massa gràcia, no? Això sempre passa, no? Que no plou mai a gust de tothom, en tot cas és bo que plogui, l'oli i l'aigua tampoc es barregen mai, per tant això tampoc és un problema, però jo crec que més enllà que aquesta pluja no ha ajudat a que la gent sortís massivament i estigués present massivament, de ben segur que ahir hi va haver molta gent ja també, i demà, si el temps s'aixeca, que sembla ser que serà així, doncs també segur que visitaran la fira moltíssima gent. Bé, centrant-nos una miqueta en el tema d'aquest mig segle de la Fira de les Garrigues. Ahir ja a vostè li he sentit dir moltes vegades això de que d'alguna manera és aquest or líquid que s'envasa amb garrafes de 50.000 litres i que després d'alguna manera no s'acaba de trobar aquest fil a nivell de comercialització. Vostè sempre llança aquest missatge, no? Jo crec que aquí tenim una assignatura pendent tots plegats, no? I potser aquest any la percepció no és tan contundent com ho ha vingut sent sempre i com ho continuarà sent pel fet que aquest preu de granel s'ha pujat, per tant la diferència entre el preu envasat i el preu de granel ja no ho és tant, i això, clar, minimitza l'impacte que pot ser. Amb tot, jo crec que quan som capaços, quan la gent de les Garrigues, amb el seu esforç, amb el seu talent, amb la seva capacitat, amb el seu sacrifici, són capaços, amb una cultura secular, perquè al cap i a la fi produir oli, això ens ve de generacions i generacions i generacions, arbres de 1000 anys que volen dir alguna cosa, no? Produir un producte de l'exquisitesa, de l'altíssima qualitat, inqüestionable qualitat, com és l'oli de les Garrigues, veure i entendre que el comercialitzem, perquè no es fa tot d'una altra manera, a l'engròs, amb camions, amb cubes, per portar-lo a Itàlia, a Andalusia, fent possible que arregli moltes vegades olis d'aquests altres indrets, a un li genera un cert recel en el sentit de pensar que probablement aquest gran esforç no es veu compensat amb el benefici o amb la rentabilitat necessària perquè no som capaços d'acabar de tancar aquest cercle i ser capaços de comercialitzar i fer arribar al consumidor, directament al consumidor, des de la producció, des de les cooperatives de les Garrigues, precisament aquest producte. Jo crec que aquí tots plegats diuen, escolta, això què passa, de qui és culpa, qui no ho fa? Jo crec que això no és culpa de ningú i és responsabilitat de tots. Aquí el sector, les cooperatives, les entitats, les associacions, les empreses, les institucions d'una forma clara hem de contribuir i fer possible que aquesta comercialització sigui i li trobem el punt de més eficiència. Perquè deia el president precisament això, que ens ho hem de creure, ja no només amb el sector de l'oli, sinó que tenim un sector potentíssim amb el tema de la fruita dolça, d'altres sectors, i està claríssim. Bueno, ens ho hem de creure perquè, afegit aquest comentari que feia d'una gestió més acurada a l'hora de comercialitzar un producte tan exquisit, cal també una proposta, un missatge contundent a la ciutadania, a la totalitat de la ciutadania abans que res del nostre país, perquè consumeixi productes de proximitat. Entre d'altres coses i abans que res perquè són productes d'altíssima qualitat. Jo ho comentava abans, si l'oli, per exemple, l'oli que produïm a les Garrigues ens vingués de no sé on, de no sé quants milers de quilòmetres de llunyania, entendríem i diríem que és un producte de qualitat i valoraríem probablement encara més d'allò que ho és. Pel fet de tenir allò que tenim a casa, a vegades no hi donem importància. Per una banda això, per una altra banda també el anar a buscar, que és legítim i tothom ha de fer, en tot cas el que creu convenient en aquest sentit, el anar a buscar aquell
petit, mínim, a vegades insignificant estalvi que suposa quan s'està al supermercat o quan s'està en una cadena d'aquella oferta que ens ve de lluny. Després nosaltres tampoc som corresponsables perquè ens deixem anar molt fàcilment a l'hora de consumir també d'altres productes que ens venen de lluny. Això no ajuda en res. Jo crec que hi ha d'haver un compromís de la comunitat, de la ciutadania, per tal de consumir els productes de qualitat, no cal dir, i de proximitat absolutament. Fent això, contribuïm també a que un sector, uns municipis, una gent, uns homes i unes dones, amb el seu esforç que estan produint l'oli en aquest cas, doncs tinguin la capacitat també en aquest territori, en aquesta comarca de les Garrigues, de tenir la viabilitat necessària a les seves explotacions i de poder-se guanyar la vida dignament amb el seu treball, amb un esforç contingent. Però, precisament amb això que es refereix vostè, aquestes estratègies de divulgació, de sensibilització de cara al consumidor, des d'on han de partir? Des del propi sector, l'administració? Han d'arribar al consumidor, li han d'arribar a la comunitat i s'han de fer de forma conjunta. Jo comentava ahir, abans d'ahir precisament a l'acte d'inauguració de la fira, i deia que calia aquí un afegit en allò que ha de ser el compromís primer del productor, de l'organització en la que està el productor, la cooperativa, l'empresa que estigui, de la comunitat en la que es troba, de l'Ajuntament de torn, del Consell Comarcal, de la Diputació, del Departament, de les institucions, d'una forma claríssima. Jo crec que tots plegats hem de llançar aquest missatge, ens hem de trobar per fer possible que aquest missatge li arribi a la ciutadania, li arribi al consumidor. A vegades són aquelles comparacions odioses, això ho podem parlar amb l'oli, ho podem parlar amb la fruita, ho podem parlar amb la carn de porcí, que de forma important estem produint a agricultura i ramaderia a les Terres de Lleida. Quan un compara què val un litre d'oli, l'esforç que suposa produir aquell litre d'oli, què val un quilo de carn de tocino, què val un quilo de pomes i què val un cafè que moltíssima gent d'aquest país fa cada dia, fem cada dia quan anem al bar, i comparem l'esforç que hi ha al darrere de cadascuna d'aquestes coses i no donem importància, perquè no ho fem, perquè ens deixem anar, perquè és senzill, no donem importància precisament a això, a aquell esforç i a aquell esforç d'aquella proximitat també de gent, veïns nostres del nostre territori, veïns de pobles, veïns de comarques d'aquestes terres, que d'alguna forma per poder continuar fent la feina que estan fent, que és la que han triat i és la que volen fer, necessiten també aquest compromís per part de la ciutadania. Molt bé, i acaba de visitar la Fira de les Garrigues, la Diputació ara fa pocs dies va presentar també el catàleg de fires de la demarcació de Lleida. Què representen les fires també dins aquesta dinamització econòmica de la demarcació? Hi ha una forma clara, una aposta a l'economia local, comarcal, territorial de cada lloc. Les comarques de Lleida aquest any tindrem, perquè estan llistades així, 144 fires i mostres firals, de tots els àmbits, multisectorials, especialitzades, de tots els àmbits. Aquestes fires, abans que res, no és una altra cosa que una promoció econòmica de l'entorn en què es produeixen, amb els productes que habitualment s'ofereixen en aquell propi entorn, es produeixen en aquell propi entorn. Per tant, és una dinamització econòmica clara, localista, comarcalista, territorial, en aquest sentit. Per una altra banda, porten afegit també, al meu entendre, un criteri identitari i d'orgull identitari. Tothom se sent orgullós de poder oferir amb una mostra firal econòmica precisament allò que està fent. Totes aquestes cooperatives, totes aquestes empreses productores d'oli de les Garrigues, que avui estan aquí, aquests dies estan aquí a la Fira de les Borges, senten orgull quan hi ha gent que els hi va a comprar aquell oli envasat que en fan ells, aquell producte que és l'esforç dels seus conciutadans, dels seus socis de les cooperatives, dels seus socis de les empreses que han produït amb esforç al llarg de tot l'any. Per tant, existeix també, al meu entendre, aquest producte identitari que ens dona a tots plegats també aquesta capacitat d'entendre, de creure i d'estimar-nos allò que som i allò que volem ser, els nostres pobles, el nostre territori. Molt bé, president, doncs moltes gràcies per atendre'ns i que acabi de passar ara acabar de visitar la fira. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres i molt bona fira a tots plegats. Gràcies.